Ben trobats a Sintonitza Europa. He tingut l'honor i el plaer de portar un parell o tres de qüestions prejudicials davant del Tribunal de la Unió Europea a Luxemburg i alguns procediments més. I anem a explicar avui el que no està en els manuals, perquè crec que és important que sigui de coneixement general. Primer, la primera incontestable realitat és que si el 85% de la normativa de l'estat espanyol que es publica en el butlletí oficial de l'Estat ho és en virtut d'adaptació o acumulació de norma europea, l'últim tribunal per entendre de l'aplicació correcta a Espanya d'aquest 85% de la norma no és el Tribunal Suprem, ni tan sols el Constitucional. Ho és el Tribunal de la Unió Europea de Luxemburg. La idea piramidal de l'estructura d'administració de justícia on tot acaba al Suprem Constitucional és falsa. I en els temes de les noves tecnologies, de les importacions, de les transmissions intercomunitàries o del dret dels consumidors i de totes aquelles matèries relacionades amb la directiva 2019/1937, on poc i gens es decideix a Espanya, encara més. Segon, els recursos i l'accés a aquest tribunal estan distribuïts per tota la normativa comunitària. Per ser acceptat, ha de produir-se la suma de procediment adequat més un interès de la Unió en el desenvolupament del procediment. No són, generalment, recursos directes, tal com entenem. Els funcionaris del Tribunal Europeu es sorprenen encara dels pocs assumptes que els arriben d'Espanya. Estem al nivell de Malta, més o menys, i això que Malta té menys habitants que Màlaga. Tercer, el procediment davant del Tribunal de la Unió Europea és una barreja de procediment anglosaxó i de procediment continental. No és com estem acostumats a veure. Quart, la llengua del tribunal és el francès. Molt amablement, tothom parla anglès i també hi ha traducció simultània, però les vistes se celebren parlant al tribunal en francès. I les relacions amb els lletrats fora de sala també. Tu has d'informar en la llengua d'on ha arribat el procediment, això sí. Cinquè, tot paper que maneguen o elaborin les parts primer es tradueix al francès i d'aquesta traducció, que es pren com a document base, es procedeix a traduir els 15 idiomes de la Unió. Això implica una forma de redactar molt diferent a la que estem acostumats. Res de frases subordinades ni de textos de més de 10 línies. Tots els pàrrafs han d'anar numerats, indicant en les remissions el pàrraf al que es fa referència. Sisè, tota la jurisprudència de tots els tribunals grans o petits de la Unió són jurisprudència legable, qualsevol que sigui el país de procedència. Totes les normes de tots els països de la Unió són citables. Setè, els jutges coneixen realment l'assumpte. Aproximadament 15 dies abans, les parts reben un document resum elaborat pel jutge ponent on fixa les posicions de cadascun d'elles, preguntant si hi ha hagut alguna modificació sobre la mateixa. El coneixement de l'assumpte fa que no admetin al·legacions redundants. La sola referència a la postura d'una altra de les parts és suficient. Regeix el principi d'eficiència i això és necessari. No és el pleit en si. D'entrada parlaríem de multiplicar el pleit tot per 28 països. Vuitè, la vista oral, en cas de produir-se, no és per reafirmar valoracions o opinions ja utilitzades. És per aportar fets o valoracions noves i aclarir el que és important per la part.
És més un dret de rèplica als escrits de les altres parts que exordi, entès en el tema clàssic d'advocat. El magistrat, prèviament a aquesta, fixa la pregunta que contestarà el tribunal i que és la que ha portat a les parts fins allà. Primer intervenen les parts, després els advocats dels diversos estats personats a la causa i, finalment, el lletrat de la comissió. 9. És un procediment amb rèpliques i contrarèpliques. Els magistrats intervenen activament i fins i tot arriben a proposar idees i solucions sobre les quals les parts han d'opinar en aquell mateix moment. La vista consta generalment de 3 parts: els informes orals, les preguntes dels membres del Tribunal de Justícia i les rèpliques. 10. El disseny de la vista permet i aconsella que, encara que hi hagi un intervinent preferent, sigui un equip de lletrats i tècnics el que actuï in situ. Està permès passar-se notes, consultar apunts, consultar informacions, legislació i fins i tot jurisprudència en plena vista. Google entra al Tribunal de Justícia. D'això que l'equip ideal consti d'un orador principal, que ha de ser lletrat, un coordinador i un especialista en el tema tractat, i també un especialista en dret de la Unió. En cas de no tenir algun d'ells profunds coneixements de francès i anglès, un 5è membre és necessari perquè domini perfectament aquestes llengües. 11. No es jutja el dret nacional de cada país. En això, el tribunal s'absté d'entrar i ho recorda constantment a les parts. La pregunta no és «aplica l'estat X de malament la norma comunitària i?» sinó «s'ha d'entendre que la norma comunitària I s'ha d'aplicar com ho fa l'estat X?» Europa i les seves particularitats. Si el vídeo el consideres interessant, comparteix-lo i s'agraeix que et subscriguis al canal i que activis la campaneta. Espero les teves opinions. Bona tarda.